és que em digui que investigo, no? Ni molt menys, el que faig és intentar, no? I des d'aquest intentar, doncs, vas aprenent coses que després et separen de l'objecte, però després t'hi portaran perquè necessites entrar-hi. Necessites entrar-hi i entrar-hi una mica bé, doncs, per poder tenir eines, que aquestes eines després les aplicaràs i les hi trobaràs. El mateix, amb les pastes ceràmiques passa el mateix, començar a treballar, a descobrir, entendre la porcelana, entendre un gres, entendre tot el que implica, entendre el forn amb els diferents focs, amb els diferents tipus de coccions que hi puguin haver, no? Sortim de la comoditat, d'aquesta comoditat que és la que t'ha anat donant una experiència. Tu tens una experiència, en aquesta experiència tu t'hi trobes còmode i tens que intentar sortir d'aquesta comoditat per trobar coses, no? O sigui, i crec que des d'aquí em sento que és algú que tenim al taller, que volem estar incòmodes en el dia a dia. La ceràmica és una cosa una mica desagradable, vull dir que sempre t'emportes un parell de bufetades al dia tranquil·lament. No és tant la peça, és que ha sigut això, ha sigut el fer-la. No, i ha sigut, jo vaig aprendre i la vaig viure, però és per mi, és la meva, és cosa personal aquesta. Mentre et feia, vaig tenir aquesta experiència al fer-la. Però bueno, és una experiència física, vull dir, no? És una experiència que està passant allò, no? I pues és el que et queda d'aquella peça, no la peça en si, no l'objecte en si, sinó que va ser el fer-la i el que vaig poder aprendre en aquell fet. Atrevir-te a donar-li un cop, atrevir-te a trencar-ho, atrevir-te a... Sobretot és això, o sigui, anar veient que el procés t'ha de portar cap a una comoditat, que és aquesta cosa física, no? Que és que el teu cos pot fer això, no? Pots arribar fins aquí, i aquí t'hi sents tu còmode, el material s'hi sent còmode, l'eina s'hi sent còmode, ha d'haver aquest equilibri. I quan apareix aquesta complexitat és que per aquí això no té sentit, no quadra. I no quadrarà per molt que funcioni, per molt que s'aguanti, per molt que hagi tal, però hi haurà una cosa. I una peça que contempla aquesta harmonia, tu la notes, i tu sense saber-ho, tu notes, pots amb una sensibilitat, pots llegir una miqueta aquest gest, no? Aquest gest, aquesta cosa que ha passat. La manera tradicional de treballar és a base de dibuix i de plantilles, i és la que faig servir. A vegades em pregunten, venen estudiants més joves, diu, quin programa, quin CAD fas servir o quin programa fas de disseny? I els dic, faig servir un llapis. I és que és veritat, no és que estigui obsessionat amb el segle XVIII de la fusteria, sinó que és el que em funciona a mi. Treballo amb un llapis, fas un prototip, i un cop tens aquest prototip, igual funciona, igual no, el deixes uns dies i vas treballant sobre ell. I sobre ell guixes, talles, i ho fas. El taburet que estic assegut va passar 3 o 4 fases abans que tingués la peça que m'agradava. Si treballes amb les mans ets un obrer, si treballes amb les mans i el cervell ets un artesà, si fas mans, cervell i cor ets un artista. O sigui, si només fos el gest de les mans, l'ofici, podria ser qualsevol mena de treball. Podria ser un treball de qualitat, però completament buit. Necessites la planificació, o sigui, cap a on vaig amb aquest treball, que és el servei, no? Què estic fent amb això? Però això també podria ser, doncs, un treball industrial, diguem-ne. Un dissenyador m'encarrega un moble i jo poso tota la meva tècnica, tot el que sé de l'ofici, per fer-ho el millor possible. I, clar, jo estic intentant posar el cor, també, no? Quan veig un tronc, dic, què pot sortir d'aquí? I aquella peça, què puc treure? Com puc fer que aquesta peça brilli més, no? Aquí tinc fustes que no sé què faré amb elles. No ho sé, però estan esperant el seu projecte. Dintre de l'ofici, dintre de la mà, hi ha molta planificació. Quina operació fas davant de l'altra?
com pots fer millorar aquesta peça. Pensa que nosaltres, davant de cada tall, perquè bàsicament el que fem és tallar fusta i encolar-la, no? Davant de cada tall hi ha moltes opcions de com fer-lo. I com ho fas bé, com ho fas millor, més ràpid i més segur, són decisions cada dia. Jo crec que la part que més ens agrada als fusters és solucionar problemes. Ens passem el dia solucionant problemes. I a vegades, al cap d'un temps, com que jo faig, totes les peces són diferents, no faig un treball en sèrie, cada dia soluciono problemes i cada dia tinc noves coses a les que enfrontar-me, no? I a vegades passa el temps i no me'n recordo com les he solucionat abans. Ce travail de recherche sur ces formes qui a priori semblent simples, c'est le fruit d'une réflexion profonde en fait sur la forme, mais aussi sur le fond. C'est vrai que j'ai fait le choix de travailler un pot. C'est un objet séculaire ancestral qu'on retrouve à travers les cultures et les âges. Et moi, j'ai choisi de le décaler un petit peu de sa fonction, qui était une fonction utilitaire. Et je viens questionner un petit peu la place de l'objet utilitaire, en fait, par ce travail. Et essayer d'instaurer un dialogue entre l'objet courant et l'objet artistique. Je peux penser la pièce et le geste viendrait formuler cette pensée, en fait. Et parfois, ce geste, la main, le corps même, va au-delà de ma pensée et amène un autre chemin ou m'amène vers d'autres chemins que ce que j'avais pu imaginer. Et puis... il y a aussi ce regard tactile, en fait. La terre, l'argile, c'est très tactile, hein, c'est sûr. Et il y a une lecture qui se fait par le toucher et qui ne se fait pas par d'autres sens que le toucher. Woo Fan Lee, c'est un artiste coréen que j'aime beaucoup. Et qui parle de la main vivante, en fait. Et pour lui, la main vivante est là parce qu'il y a derrière une pensée puissante. Et j'aime beaucoup, en fait, cette manière de voir le rapport entre la pensée et la main, en fait, qui est sensible, qui a... on ne peut pas dissocier aujourd'hui la création, ou en tout cas moi, je ne peux pas dissocier la création d'un geste corporel, en fait, d'une implication corporelle, peut-être mes mains, mais l'engagement, il est au-delà aussi. C'est pas que les mains, oui. C'est une continuité. J'ai une pratique très lente, qui est celle de la construction au colombin de mes pièces. Et ça amène un temps de méditation, en fait. Et dans mon travail, ce qui est très présent, c'est l'empreinte de mon pouce que je place à chaque mouvement. Et cette empreinte, c'est une présence. C'est ma présence à la pièce à chaque fois que je pose mes doigts sur l'argile pour la modeler et la former.